Hola, com anem? Avui parlarem d'aquest llibre, El gen, una història íntima, de Siddhartha Mukherjee. És un llibre de divulgació científica. Més concretament, ens explica la història i els mecanismes de l'herència biològica. I és un llibre molt, molt interessant, jo diria que extraordinàriament interessant, perquè ens aboca molta llum sobre la naturalesa humana en tots els seus sentits. El llibre aborda el tema des d'una perspectiva històrica, comença amb les lleis de Mendel, que són la primera formulació d'un intent d'explicar l'herència entre els éssers vius, i d'alguna manera doncs va seguint un fil conductor al llarg dels diversos descobriments i progressos que s'ha fet entorn de la història de l'herència biològica. Ens explica també doncs com es descobreixen els cromosomes i com s'identifiquen aquests orgànuls de la cèl·lula com a base material de la genètica. I després, doncs, també ens explica d'una forma molt interessant i molt pedagògica i molt descriptiva doncs, com va evolucionant el coneixement de la genètica. Ens explica els experiments amb les mosques del vinagre, ens explica tots els ets i uts del procés que comporta el descobriment de l'ADN com a material genètic i de la seva estructura, l'estructura helicoïdal atribuïda a Watson Crick i a Rosalind Franklin. Després doncs, ja s'acosta més cap a la nostra època i ens explica també doncs, com es va desxifrar el codi genètic, la realització del mapa del genoma humà i del genoma de molts organismes, també tot com es va produint tota la investigació. Està molt bé el llibre perquè ho va fent d'una forma paulatina i en cada moment ens va explicant doncs, tots els entrellats que els investigadors van haver de superar per aconseguir els seus objectius. El llibre també parla de la clonació, evidentment, fa esment del cas de l'ovella d'oli, però també doncs, dels problemes que comporta aquesta tècnica. Ens parla també de la teràpia gènica, que és un altre tema també molt important que sembla que té molt de futur, però que és bastant controvertit també des del punt de vista tècnic i acaba doncs parlant-nos dels mètodes d'enginyeria genètica més diguem-ne actuals com són l'edició de gens i l'edició de l'ADN, no? És un llibre doncs, que, des del punt de vista diguem-ne, de coneixement científic, és molt, molt interessant. Ho explica tot d'una forma molt, molt bé, molt clara. O sigui, és un llibre que pot llegir qualsevol. I després, a més, deixa molt clares alguns conceptes que són importants a destacar. Per exemple, doncs, el fet de que posen entredit el determinisme biològic, no? Aquesta idea que al llarg de la història alguns filòsofs i alguns científics i alguns polítics també doncs, han volgut d'alguna manera posar de manifest per justificar doncs, coses com el racisme, com la desigualtat, la justificació del masclisme, per exemple, o, per exemple, la justificació també de que els gens d'alguna manera determinen la intel·ligència o el perfil delictiu d'alguna persona. Tot això, doncs, l'autor ens ho descarta d'una forma magnífica i d'una forma molt, molt pedagògica i molt ben explicada. I, a més, l'autor doncs, deixa molt clar que, si bé és veritat que hi ha una base genètica molt important
i que explica en gran mesura molts dels comportaments i de les actituds i de les formulacions de la condició humana. Evidentment, hi ha una base genètica que dona molt de sí, però també hi ha, diguem-ne, una influència important en l'expressió dels gens, dels nostres gens, del nostre material genètic, de les circumstàncies que ens toquen viure, no? Des de l'ambient familiar, l'ambient social en el que vivim, les diferents oportunitats que el sistema ens ofereix, o, per exemple, doncs, coses com per exemple, tan simples com un fet, diguem-ne, ambiental que pot determinar tota la col·lectivitat, no? Hi ha un capítol que es dedica a la fam que va haver a Holanda en els últims anys de la Segona Guerra Mundial i explica les conseqüències que va tenir tot allò, no només en els que ho van patir, sinó en les generacions posteriors, no? O sigui, un fet circumstancial degut a la guerra, un fet, diguem-ne, extern al material genètic, com pot modular i com pot determinar algunes actituds o algunes circumstàncies del comportament humà. És un llibre molt, molt interessant i, a més, és un llibre doncs, que també l'autor ens adverteix doncs, que els gens, el material genètic i el seu estudi i la seva manipulació poden ser molt útils per a la humanitat perquè poden ajudar a combatre les malalties i a millorar l'estàndard de vida dels éssers vius i de les persones, concretament. I, però també té un altre vessant. La manipulació genètica té la capacitat també de crear monstres o aberracions de la naturalesa indesitjables. Vet aquí, és un llibre doncs superinteressant perquè ens forma, ens explica una part molt important de la naturalesa humana, de com estem regits, de com estem, diguem-ne, les lleis inexorables de la genètica, doncs com d'alguna manera ens conformen, però també ens dona d'alguna manera també aquesta idea de que hem d'anar alerta, hem d'anar en compte amb el que fem i que tot el que fa referència a la manipulació genètica no s'hi val. És un llibre doncs, que ha estat editat per la Campana, traduït magníficament per en Xavier Pàmies, i és un llibre gruixudet, però això no us ha d'espantar perquè és un llibre passador, o sigui, te'l vas llegint i et va interessant moltíssim tot el que et diu, i si algú doncs, té allò, el pes que porta el llibre dins de portar-lo damunt, doncs hi ha també una versió electrònica molt ben feta, o sigui que és un llibre que us aconsello de totes i que segur que en gaudireu i aprofitareu molt els coneixements i us farà reflexionar moltíssim sobre la genètica, evidentment, però també sobre això, sobre la naturalesa humana, sobre com som, no? I com fem i com actuem i totes aquestes històries que tant ens interessen. Doncs res, doncs a gaudir-ne i fins a la propera.